Si mai al món ens manca el vell conviure, dissolem aquests núvols i la por. Hi ha una dansa que s'obre en clar somriure i uneix les nostres mans amb germanor. I ets tu, o anella franca i lliure, que ens ensenyes arreu la gran lliçó. I junts trobem ardits el goig de viure i el pas per fer entre tots un món millor. Volguem que cors i mans estrenyin nobles, encercant races, gens, llengües i pobles, sota l'excels ideal que ens atrau. I puntegem plegats la nostra dansa, perquè brandats el foc de l'esperança, no ens manqui mai la flama de la pau.